Són Sombais Fora Pèl, una quadrilla de joves amics que es dediquen a tondre les ovelles de diferents pagesos i finques de tot el migjorn de Mallorca per evitar que es transmetin infeccions que poden arribar a causar la mort d'aquests animals. Una feina molt necessària, però poc valorada més enllà del sector. Hi ha darrere l'animal que ningú valora i una guarda grossa ha d'emplear 15 o 20 menys de tot l'any per pagar el tondre. Això fa que els pastors i pagesos es despreocupin per l'estat de la llana i agreugen així encara més la situació. A la península, expliquen, no volen llana de Mallorca. Ells tenen un preu. I, clar, el transport d'aquí cap allà, i han anat baixant preu de cada any, Els pagès s'ha arribat a fer la punyeta i què ha fet? Ara, aquí mateix, paga tot arreu dins la llana. No estan neta com la de llà, que estan dins granges, aquí tens les seves llavors de llard, els seus llavors, pinxos... Per la seva part, la Direcció General d'Agricultura va autoritzar l'ús de la llana a les explotacions ramaderes d'origen per usos agrícoles, com per compostatge o encoixinat d'arbres. Una situació que ajuda que aquesta quadrilla continuï tonent, una tasca necessària per mantenir sanes les guardes d'ovelles. Ho hem mamat des de petits. Ja a tondre vaig partint 9 anys amb vestidores. Els 14 anys vaig a fer la màquina i... És perquè ho hem vivit, venim de família de pagesos i... Mentre pugui guanyar la vida així, me guanyaré. Ja n'han esquilat més de 2.300. Això demostra que encara queden ovelles i joves que no es rendeixen, tot i les dificultats que s'ofereix el sector primari.